25 de setembre de 1962. El desbordament de la Riera va acabar amb la vida de més de 600 persones, va destrossar el barri de Las Cardíbul i va causar innumerables danys de tota mena. Una tragèdia que, sens dubte, va marcar Rubí per sempre més. Com passa cada vegada que arriba aquesta data, enguany s'ha tornat a fer l'homenatge institucional a les víctimes quan fa 57 anys dels aiguats d'aquella nit. A la placeta del 25 de setembre i davant els noms de les víctimes de la Rierada, institució, partits, entitats i ciutadania han deixat les seves flors en homenatge a tots aquells que van perdre la vida aquell 25 de setembre. Protagonisme especial, com sempre, per als supervivents i per aquells rubinencs que encara avui recorden aquell dia, com el Miquel Rico. El que més em va impactar va ser quan, en aquella època, que l'alcalde era el Miquel Rufé, va donar l'ordre de que la primera institució que estigués en marxa eren les escoles. I així va ser. Vaig arribar a l'escola Montserrat, era alumne del senyor Ferrando. Vam veure que el pati s'allargava, que aquell dia no es cantava el cara al sol, i vam veure que els mestres no feien que parlar entre ells. Al final van decidir que entéssim a classe. Vam entrar a poc, vam veure que cadascú va anar al seu pupitre, i el que em va impactar és mitja classe buida. Faltaven companys nostres, a l'Ulloa, a Sornelles, al Moreno, gent d'aquella època nostra. En la vessant més institucional, l'alcaldessa ha tornat a homenatjar les víctimes i a recordar la solidaritat que va caldre per refer Rubí després dels aiguats. La primera edil també ha recordat que cal lluitar contra el canvi climàtic per evitar que es repeteixin tragèdies com aquesta. Aquest, el pitjor episodi de la nostra història, és el que ens fa inevitablement reflexionar sobre el Rubí actual i com és d'important prendre consciència de l'estat d'emergència climàtica en el que ens trobem. Com és habitual, l'acte va acabar amb el toc de Som Atents per megafonia, el mateix toc de campanes que va sonar la nit de la Rierada.